I dues persones han estat detingudes per cultivar plantes de marihuana en una operació policial dels Mossos d'Esquadra en un local del carrer Tarragona, a Igualada. A l'interior del local s'hi han localitzat unes 900 plantes i dues bosses amb cabdells de marihuana ja tallats. Els arrestats tenen 39 i 33 anys, segons informen fonts de la policia catalana. Les dues persones han estat arrestades per un delicte contra la salut pública i un frau de fluid elèctric, ja que havien punxat la llum del local.